disculpeu el petit retard que hi ha hagut. Sé que tots vosaltres esperàveu trobar un senyor aquí a la taula sentat, però l'han enviat a fer feina fora de l'estat i jo crec que hem millorat tenint a la presidenta i a la vicepresidenta. Per tant, benvingudes. L'acte serà moderat pel... Si fa falta. Si fa falta. Pel Carles Xavier. Estem en uns moments complicats, difícils. Abans de començar, desitjar una ràpida recuperació al senyor Jordi Turull, que en aquests moments acaba de sortir de la sala d'operacions i està a la UCI per un problema al cor. I dit això, jo no tinc que dir res. Més val que agafin la paraula les dues senyores que tenim aquí a la taula per veure si ens convencen de que hem de votar una llista cívica o no, perquè quan en parles pel carrer la cosa està complicada. Per tant, senyores, tot per vostès. Molt bé. Doncs moltes gràcies a la Territorial de Tarragona per convidar-nos avui a fer aquest acte aquí i també moltes gràcies a totes i tots vosaltres per venir avui aquí, que aquesta sala realment doncs, fa molt goig i per tant gràcies. També disculpar-me pel retard, que ha estat culpa meva i sí, la veritat és que com que avui hi havia moltes coses... que ha donat la culpa a Rodalies, la culpa a Rodalies. No, però està culpa meva perquè avui hi havia moltes coses i no he pogut marxar a l'hora que tenia prevista i per això m'he retrasat una mica. Però em feia molta il·lusió, la veritat, ser aquí i parlar doncs, de tot el que ens interessa. Nosaltres ara jo faré una mica d'exposició sobre la llista cívica i després la vicepresidenta Núria Marín doncs, entrarà una mica més en detall, però després el més interessant doncs, és el vostre torn de dir el que penseu, perquè amb aquest intercanvi doncs, realment anem aclarint conceptes i entre tots ens ajudem. Per tant, això és la part, com deia, més rica de totes les xerrades. I de llista cívica, doncs, jo crec que molts de vosaltres ja sabeu moltes coses. Simplement per posar-nos en context, dir que estem parlant de llista cívica des de fa ja bastant temps, en realitat, des del full de ruta del 2022, un full de ruta en què unes territorials, o sigui, de baix a dalt, va sortir unes esmenes perquè es posés en aquest full de ruta que si els partits no feien la independència, no declaraven la independència, que s'impulsés per part de l'Assemblea una llista cívica de ciutadania a part dels partits polítics, perquè realment per una sola vegada amb una agrupació d'electors s'anés a fer això a dintre del Parlament de Catalunya. Es fes una candidatura per anar a fer la independència dintre del Parlament de Catalunya. Aleshores, això era el full de ruta del 2022, va ser una esmena que va ser aprovada per gran majoria de l'Assemblea General Ordinària del 2022 i va ser abans que nosaltres entréssim al Secretariat Nacional. Nosaltres ja vam entrar compromesos amb aquest full de ruta i compromesos amb el projecte Llista Cívica. I des d'aleshores s'ha portat al terreny de la gent, al terreny de totes les assemblees. Es van fer primer totes unes xerrades Horitzó 2023-2025, van venir també aquí a Tarragona i realment s'ha anat per tot el territori, s'han fet també congressos d'assemblees de base, s'ha fet un debat intens enorme també en el full de ruta del 2023 per a l'assemblea, tothom ha anat dient la seva i amb tot el que hem tingut i amb aquestes aprovacions que hem tingut del 2023 que els socis i sòcies també van aprovar continuar amb aquest full de ruta, també es va aprovar que hi hagués un avançament que es concretés de què estem parlant, com parlem de llista cívica, i que es tornés a posar a votació de la ciutadania. En primer lloc, evidentment, dels socis i sòcies, i després, com veurem, de la ciutadania.
I en això estem. S'ha creat, s'ha fet un grup de treball i s'ha fet aquest projecte que està a la pàgina web llistacivicaperlaindependencia.cat, que totes i tots podreu consultar, i que amb aquest disseny que està a la pàgina web, jo us recomano que entreu perquè tothom ens diu que sí que la troben molt curta i molt concís, perquè de vegades doncs, pequem els independentistes d'una mica de rotllo i la gent que entra diu, ai que bé, no hi ha gaire rotllo, va molt al gra. Per tant, us recomano que entreu i allà veureu doncs, el projecte que és aquest, no? Que és fer aquesta agrupació de lectors per una vegada a les properes eleccions del Parlament de Catalunya i la forma de participació. En realitat això va junt i es vincula amb aquesta idea que va, com dic, començar el 2022 però que s'ha anat consolidant en el temps. Què vol dir això? Vol dir que no és que anem parlant de llista cívica perquè ho vam dir un dia el 2022 i encara som en les mateixes agafant-nos amb una idea que va sorgir aleshores així llançada al vol, no? Sinó que en realitat aquella idea venia d'una diagnosi que encara ara doncs està totalment sobre la taula, no? I és que la feina que s'havia de fer després del 2017, que era fer efectiva la declaració d'independència, no es va fer el 2017, però és que tampoc es va fer el 2018, ni el 2019, ni el 2020, ni el 2021, quan tota la gent de l'Assemblea i tots els que no érem de l'Assemblea sortíem a l'11 de setembre els independentistes i recordareu que cridàvem al Parlament i als partits, feu la declaració d'independència, feu-ho ja, perquè teniu majoria a dintre del Parlament. I després van dir, teniu un 52%. I no ho feien. I què passava? Passava que doncs, no ho feien l'endemà, deien feu-ho ja, no ho feien l'endemà i no ho feien mai. Quin va ser el canvi de paradigma des de que vam començar a parlar de llista cívica? Doncs des de que hi va haver aquest full de ruta i des de l'actual secretariat ja no s'ha parlat més de fer la independència l'endemà. Es diu, fem la independència i posem una data màxima per fer-la. I fins i tot els hi diem als partits, doncs evidentment no demà, digueu quan, d'aquí un any, d'aquí dos, d'aquí tres, dèiem, el 2022, perquè les properes eleccions al Parlament poden ser febrer del 2025, posem una data. I aleshores, amb aquella data posada, treballem tots per anar en aquella data a aconseguir-ho. I fixeu-vos, això, que era més realista, és el que més va enfadar a tots els partits. Perquè és més realista que no pas dir ara, ai, no puc i continuo. Jo no, digues, fem un termini, diguem, al final d'aquest procés, a les eleccions al Parlament. I per què a les eleccions al Parlament? Doncs perquè no podem, no ens sentim amb forces, molts de nosaltres ja hem deixat d'anar a votar, hi ha una abstenció de 800.000 vots independentistes, no ens sentim amb forces per anar votant un Parlament que no, sabem que no pren decisions sobre la nostra vida en comú, sinó que en realitat és un Parlament amb unes decisions executives molt minces, molt baixes, amb una legislació doncs, totalment condicionada per la voluntat de les Corts, amb uns projectes totalment condicionats a les voluntats i els diners que els hi volen donar a Madrid, i per tant és un Parlament que si no fem res, aquest Parlament té un vot nostre que el malbarata, té un vot nostre que es fa malbé, té un vot nostre que no té efectivitat pràcticament. És molt minso el que es pot fer dintre del Parlament. I per tant, volem que el nostre vot serveixi per al que volem fer, que és la independència del país, que ja ho vam voler el 2017, però encara ho volem ara i ho volem acabar. I per això diem, doncs com a molt tard, fem un projecte per fer la independència aleshores. I això ha anat cobrant vida perquè s'ha anat confirmant que no hi ha projecte per fer la independència al Parlament de Catalunya. La última, amb aquestes mirades a Madrid, tot el dia som a Madrid, que si ens dona Madrid, que si ara la investidura, que si ara si ens donaran una mica d'amnistia, que si no ens la donaran, evidentment doncs, tot això és
són micarelles i promeses, doncs, que ja veiem que intenten sempre igualir, al mateix temps que et parlen que donaran amnistia, et parlen de no sé què del terrorisme, qualificant-te de terrorisme. O sigui, realment no hi anem a fer res. No, que parlem de fer la independència? No. Que es parla d'alguna cosa al Parlament de Catalunya? No. I per tant és aquest trencar aquestes dinàmiques el que es pretén amb aquest nou projecte de llista cívica, entrar al Parlament de Catalunya amb un grup parlamentari que sorgeixi exactament per fer això. I això com es fa? Doncs, evidentment, el que diu el full de ruta de l'Assemblea és que l'Assemblea impulsa, però no és l'Assemblea. Aleshores, com ho fem? Que aquesta era la pregunta del milió. La idea és, el que s'ha treballat és, el que es fa és, si ara els socis i sòcies de l'1 al 14 de març diuen que endavant, aquesta mateixa pàgina web que teniu es desllorigarà i tothom, tota la ciutadania, podrà proposar fins a 5 noms de candidats i candidates perquè vagin en aquesta llista cívica. Per què això? Doncs perquè aquests candidats i candidates, igual que nosaltres, doncs ens costa refiar-nos dels polítics que van a davant de tot, i valgui també ara el moment per dir que envio tot el meu suport en Jordi Turull, que ja també, de fet, acabo de fer un tuit també, que no vol dir que no ens trobem en el camí, perquè hi som en el camí, ens tenim apreci i estimació personal i no ens sobra ningú, però dit això, és veritat que els candidats que hem de proposar ara, hem de proposar candidats i candidates, precisament per això també, perquè són persones, s'han de sentir forts, s'han de sentir que la gent els recolza, perquè de vegades parlem amb gent que són candidats o que podrien ser nostres candidats perquè són gent activistes de pedra picada, i què passa? Passa que et diuen, ja, però escolta, és que és molt gros això, i la gent hi és. Per tant, hi ha d'haver una conjunció, la gent ha de proposar, gent que s'ha de sentir proposada per anar a fer això. Hi ha d'haver com una onada de tots plegats per anar-ho a fer. No pot ser que des de dalt es digui, des d'aquesta banda de la taula, a vegades dic, la llista cívica és canviar les propostes de banda de la taula, no? Aquesta banda de la taula ja no fa propostes, les propostes han de venir de l'altra, de vosaltres. I aquestes propostes han d'empoderar gent que es puguin posar al davant, perquè se sentin forts, perquè els ha proposat, imagina't, 10.000 persones t'han proposat perquè vagis al Parlament a fer això. Clar, això ja és sentir-te fort, és sentir-te empoderat, és sentir-te que realment hi pots anar. I així amb tots els 135 noms que necessitem. I una vegada haguem fet aquest exercici de proposta de tota la ciutadania, evidentment aquesta llista plantejar-la com una agrupació d'electors, que seria una agrupació d'electors que vol dir que per una sola vegada aniria al Parlament, però que necessita com a agrupació d'electors la signatura de 60.000 electors, 60.000 ciutadans i ciutadanes que donguin aval en aquesta llista cívica. Per tant, serà una llista que necessitarà molts avals, necessitarà molta força per tirar endavant, però per què? Doncs perquè realment si va a fer, si ha d'anar a fer allò que volem que vagi a fer, no és només que s'hi posin perquè sí, o que s'hi posin perquè són més agosarats, o que s'hi posin perquè... No, perquè tenen la nostra confiança i la senten, i perquè són persones, i això sí que les haurem d'escollir entre totes i tots, doncs que veiem, ja hem vist, que porten anys i panys d'entrada aquests darrers 10 anys, més de 10 anys, o sigui, diem des del 2010 ja quasi són 14, al peu del canó, gent que els hem vist fer trajectòries, que de vegades han estat a dintre, de vegades han sortit perquè són gent ferma que no volien tampoc deixar-se arrossegar pels moments, gent que s'han arriscat, gent que els hem vist amb un discurs ferm que no ha variat i els hem vist coherents i coherentes, i per tant jo crec que tot plegat, i nosaltres ja sabem de qui parlem, moltes vegades gent doncs, de caràcter nacional, també del territori, i ja sabeu que en el territori doncs, moltes vegades hi ha gent referent també que dius, ostres, és que aquesta persona, i aquí també hem tingut sorpreses boniques, sorpreses, moments bonics també pel territori, que de sobte en una sala així la gent comença a dir, tu, del territori, diuen, per exemple, tu,
i haver-hi a la sala una persona realment referent. Aquí també diu Joan, perquè no sé si hi eres aquell dia, però realment han passat coses de, que realment ens reconeixem. Dius, és que sí, el país té gruix per fer una llista així, no? I aquesta llista hauria d'anar al Parlament amb un codi ètic que també surt a la pàgina web, que és per anar a fer la declaració d'independència. Evidentment, això no exclou que dintre del Parlament, que necessitem aquesta força democràtica dels nostres vots a dintre del Parlament per ser reconeguts com a tals a dintre del Parlament, i aquí hi ha gent que ha estat a dintre del Parlament i sap què és la força de tenir els vots al teu darrere, jo crec que això també és important, i a més, evidentment, hi ha d'haver la gent del carrer, la mobilització del carrer, tota la gent, nosaltres, amb l'assemblea forta, a la gent al carrer per, evidentment, envoltar el Parlament i també fer aquesta mobilització de control del territori, que ja sabem què és, perquè ja l'hem vista, ja l'hem fet moltes vegades, hem fet molts exercicis des del 3 d'octubre, però també des de l'aeroport, o des de les marxes, o des de la darrera dels tractors, perquè tots ens val. Per tant, tenim tots uns exercicis, tenim clar com s'ha de fer, tenim clar què ens va faltar aquell octubre del 2017, ens va faltar la decisió, ens va faltar el simbolisme, no vam baixar la bandera espanyola, no vam fer efectiva la independència i aguantar, no vam aguantar els embats de l'estat espanyol, ni tan sols els per escrit, no vam aguantar. Ara es tractaria evidentment d'aguantar, i de fer una cosa que moltes vegades parlem i no acabem de prendre consciència de que en realitat fer la independència, declarar la independència i mantenir-la, no hauria de ser tan difícil, perquè quan mirem a la història, l'altre dia parlàvem del Jaume el Conqueridor i Jaume el Primer Conqueridor, no anem a conquerir res. O sigui, no anem a conquerir una altra terra, no anem a barallar-nos amb cap altre territori, no anem a fer grans conquestes de pobles desconeguts. En realitat, anem a fer la independència vol dir plantar-nos al Parlament i dir que a Catalunya mana la seva gent. Som a casa. És dir que a casa les decisions les prenem nosaltres. És dir que a casa la sobirania és d'aquí, és de la gent d'aquí. És de la gent que vota aquí i que té una representació d'un Parlament d'aquí. Tan senzill i tan difícil, si voleu, com això, per uns que han estat tants segles colonitzats com nosaltres, però realment no és més ni menys que això. I per això, a l'octubre del 2017, ens vam sentir tan bé. Per això no ens van trobar les paperetes i les urnes. No ens les van trobar perquè jugàvem a casa, perquè era casa nostra, perquè nosaltres coneixíem els llocs, la gent, el que pensàvem sense dins-ho, on havíem d'anar, què havíem de fer. Per això ens sentíem d'aquella manera. Perquè som a casa i hem d'aconseguir la llibertat d'aquest país, perquè és casa nostra. I si no ho fem, ningú més ho farà per nosaltres. I ningú més defensarà la nostra llengua. I ningú més defensarà els nostres boscos. I ningú més defensarà la nostra aigua. I per tant, jo crec que ho tenim ara més a les mans que mai. I aquest projecte dona això, una oportunitat i una eina a tota la ciutadania per fer-ho, per fer aquest embat que fa tant temps que busquem i que ha de ser definitivament, com a molt tard, a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Gràcies. Se sent? Sí. Bé. Bé, gràcies per ser aquí. És un plaer veure les sales tan plenes. I intentaré, ja sé que quan un diu seré breu després resulta que no ho és, com jo. Però sí que intentaré, perquè el que ens interessa molt és que vosaltres pugueu preguntar tots els dubtes que tingueu i que, bueno, que puguem fer un feedback, que se'n diu. Sí que, enllaçant una mica amb el que deia ara la Dolors, no? Clar, a mi, per experiència personal, em sorprèn
entre cometes, podria dir un suprem, però que clar, ara estem queixant-nos de Rodalies, i estem queixant-nos de la sequera, i estem queixant-nos del català, i estem queixant-nos de l'escola, i els partits polítics ens diuen no, no, tranquils, que l'amigo Pedro ens ho arreglarà tot. Quan resulta que no fa massa temps ens deien que l'única solució era la independència. No? Llavors dius, de què ens estan intentant convèncer? Perquè les proves fefaents de que l'única sortida que tenien com a poble era la independència, ja ens les van aportar. I de fet estudis i més estudis i fins i tot se van fer prospectives de com es podia fer, per això impulsem l'Agència Catalana Tributària. Què se n'ha fet? Llavors, dit això, va ser una molt bona experiència, tant l'1 d'octubre com el 3 d'octubre, i per tant el que hem de fer ara és aprendre dels errors. L'assemblea l'únic que fa és empoderar a la ciutadania, i a partir d'aquí la ciutadania evidentment farà el que cregui que ha de fer. D'acord? És a dir, no, nosaltres l'únic que fem és donar una eina. Perquè l'assemblea és una eina que té un objectiu. L'assemblea no és l'objectiu en si mateix. Ho dic perquè surten veus de sí, sí, em sembla molt bé, però no ho ha de fer l'assemblea. Doncs si no ho ha de fer l'assemblea, digueu-me a mi qui ho ha de fer. L'assemblea, sembla que aquesta gent no, digui no, perquè l'assemblea es perdrà, perquè l'assemblea... A veure, l'assemblea té un objectiu i és una eina. I punt. No és l'assemblea l'objectiu de l'assemblea, perquè llavors això no és una eina que no ens serviria. I l'únic que hem fet és el que hem fet altres vegades, perquè també hi ha veus que diuen no, que això contradiu els estatuts i... A veure, no ens fem trampes al solitari i tinguem una mica de memòria. Aquest mateix recolzament i aquest mateix impuls a una llista cívica es va fer quan es va fer Junts pel Sí. I no només un impuls, que aquest cop, com que hem après, hem dit no, no, l'assemblea no s'implicarà tant fins al punt de posar, per exemple, la Carme Forcadell a la llista, sinó que l'assemblea el que fa és impulsar, llavors hi haurà uns grups impulsors i l'assemblea continuarà forta perquè és la que ha de fer la mobilització a fora i és la que ha de apretar fins i tot a la llista cívica, si és el cas. Per tant, l'assemblea no perd res, però nosaltres guanya, i l'únic que fa és donar possibilitats a que la ciutadania pugui realment dipositar el seu vot amb confiança i amb persones que realment hi posaria la mà al foc, que hagin set coherents. És l'únic que pretenem, no pretenem res més, ni pretenem cadires, perquè això també és una altra cosa que ha sortit, no? Que aquesta gent del secretariat... No, no, si és que ni el secretariat actual ni el que vingui després, molts del secretariat actual ja no es poden tornar a presentar, però tampoc podem anar a la llista cívica. És a dir, diguem les coses clares, Això el problema no ve per aquí. Dit això, de l'1 d'octubre vam treure l'experiència, que jo resumiria amb una frase, no? Si vols estar ben servit, fes-te tu mateix el llit. És a dir, la banda de la mobilització va funcionar fins que els partits ens van dir aneu cap a casa, que sigui dit de pas, nosaltres ens n'hi vam anar, també tenim la nostra part de responsabilitat, i ho hem d'assumir, però com que n'hem après, doncs des de l'assemblea que sempre hem dit per aconseguir la independència han de confluir tres eixos, la mobilització, les institucions i l'eix internacional, sobre el qual avui no és el tema però també estem treballant molt a fons, doncs el que hem de fer és confluir aquests eixos i que a l'eix institucional no ens falli, que a l'eix institucional hi tinguem aquesta perseverança i aquest manteniment de l'objectiu pel qual es crea la llista cívica.
vaig acabant, eh? Només perquè m'interessa que vosaltres pregunteu, però sí que us voldria fer 5 cèntims d'aquest què passarà un cop la llista estigui allà. Perquè un cop la llista, els diputats surtin elegits, la figura, com se diu això, l'associació d'electors, l'agrupació d'electors de CAU, el que ja són els diputats. Per això deia que l'ANC ha de ser forta per pressionar si convé aquests diputats, que jo estic segur que ho tindran molt clar, perquè si es posen al capdavant d'aquest projecte és que ho tenen molt clar i que no s'arronsaran. Sí que hem previst una sèrie de, dins del que nosaltres anomenem els objectius, que està penjat a la web, no us els llegiré, però que sí que hi ha d'haver una sèrie de passos que s'han de fer que no van fer. I també hem previst què farà, diu, què fareu, també ens ho pregunten sovint, no? Què fareu quan es votin qüestions de sequera, si no traieu la majoria absoluta, què faran aquests diputats? A veure, doncs, hem previst 3 escenaris que ens semblen possibles, no? En un primer escenari, la llista cívica és, diríem, determinant per configurar, per no perdre aquesta majoria independentista i, per tant, per activar la DUI. El paper dels diputats de la llista cívica, per tant, serà el de buscar un acord nacional amb elements de govern i amb el compromís de la resta de forces independentistes que hi hagi al Parlament per fer la declaració d'independència. Sabeu que hi ha uns dies entre que es fan les eleccions, no? És a dir, la cosa no ha de ser immediata. El que sí que ha de ser immediat i ha de ser consecutiu i no han de deixar temps a l'Estat és la proclamació de la DIU i la formació del govern. És a dir, no que és que diu, oi, si envia la... No, és que no, la repressió... No siguem tan benets. No hi ha d'haver marge a que això pugui esdevenir. Hem previst un segon escenari en el qual la llista cívica és majoritària per confluir o per mantenir aquesta majoria independentista, però hi ha altres actors que volen posposar sine die, no es comprometen, sí, també som independentistes, però bueno, ja primer fem govern i després ja veurem el que fem i patatim, patatam, no? Aquí no hi jugarà la llista cívica. O hi ha declaració d'independència o no hi ha suport. Així de senzill. I si convé, no si convé. El que sempre hem dit l'assemblea que s'havia de fer a Madrid, doncs, ho farem aquí a Catalunya, que és on s'ha de fer la independència, no a Madrid, és aquí que es fa. I per tant, doncs, si hem de tornar a eleccions, tornarem a eleccions. Hi hauria un tercer escenari en el qual la llista cívica no és prou determinant per bloquejar i per tant, el que no farà els diputats de la llista cívica és entrar en pactes autonomistes i per tant es preveu una no assistència o no una presència quotidiana al Parlament, sinó una, que això s'ha fet a vegades, no? És el incidir al Parlament per parlar d'independència i en moments puntuals en les que s'hagi de fer votacions decisives, diguem, no? I, bueno, pràcticament jo ja callo i ara si hi ha qüestions més tècniques o més concretes que vulgueu preguntar, estem a la vostra disposició. Gràcies.